Bé, doncs, per exemple, a Catalunya tenim al voltant d'unes 650.000 empreses, 650.000. D'aquestes 650.000, el 88% són empreses familiars. El 88% són empreses familiars. Aquest és un llibre que tracta d'empresa familiar, per tant és un tema rellevant. Un altre tema important és que l'empresa familiar, a més de ser el 88% de totes les empreses, l'empresa familiar és la gran generadora d'ocupació, és la gran generadora de riquesa. No oblidem que l'economia al final té un gran objectiu, que és generar benestar per la població. I benestar per la població vol dir feina i bones retribucions. I això sobretot ho fa l'empresa familiar. Bé, per tant és un tema rellevant. El llibre tracta sobre l'empresa, sobre empresa familiar, i tracta sobre els temes, crec que són claus de l'empresa familiar, que són els principals problemes que hi ha, com es poden tractar aquests problemes per fer que l'empresa sobrevisqui. A vegades haureu sentit una frase que diu que l'empresa la crea l'avi, el fill la manté i el net, que és el del Porsche, o el Maserati és el que se la carrega. Bé, això vol dir 3 generacions. En realitat això no va així. Una empresa al nostre país dura de mitjana 9 mesos. 9 mesos. Ara, per exemple, si totes les empreses que es creen avui, d'aquí 9 mesos, la mitjana és que d'aquí 9 mesos s'hauran mort totes. Les empreses duren molt poc. És veritat que les empreses que passen d'1 o 2 anys, sabeu, quan neix un nen, normalment es diu, un nen o una nena, es diu que si passa les primeres 24 a 48 hores doncs ja té molt fet, ja té una gran probabilitat que aquest nen o nena tiri endavant. Amb les empreses passa el mateix, les que passen d'1 any, 2 anys, normalment ja de mitjana arriben als 10-15 anys. Però les 3 generacions no és així. Aleshores el llibre tracta dels problemes que tenen les empreses familiars. Moltes d'elles es moren per problemes de conflictes familiars, problemes de la gestió o la mala gestió d'aquests conflictes, i tot això el llibre ho tracta. Tracta també la problemàtica de que hi ha moments que potser ha arribat el moment de vendre o que hi ha el moment de comprar. Tracta els grans temes que afecten a la vida de l'empresa familiar i que poden contribuir a la seva supervivència. Per tant, crec que és un llibre sobre un tema rellevant i que a més toca els temes rellevants. Us haig de dir que aquest és un llibre, segur que us ho explicaré el resumen, però d'entrada que és un llibre suat. El vaig escriure amb les calors del juliol i l'agost passat. Per tant, no és fruit de l'hivern, sinó de l'estiu. És un popurri de coses que segurament molts de vosaltres ja sabeu i heu escoltat. No pretenc tractar tots els temes, ni fer-ho amb tota la profunditat, sinó que pretenc ajudar a reflexionar sobre l'empresa familiar i sobre respondre a la pregunta de si continuar, vendre o tancar. En definitiva, pretén ser una guia pràctica. Cada capítol, procuro que sigui en curs, es pot llegir un capítol a l'1, al 7 i al 17, és a dir, no tenen continuïtat, van per temes concrets, un pot llegir els que li interessen en un moment determinat, i cada capítol acaba amb una sèrie de preguntes de reflexió, fetes en primera persona per ajudar a l'autoreflexió, i amb unes preguntes dirigides a l'acció, perquè no ens quedem amb idees que no portem a la pràctica. Una qüestió molt important és tindre en compte que totes les recomanacions i consells que puguin haver al llibre s'han de posar entre cometes, perquè el món és molt variat. Un tros de fusta, que el tenim a la mà a la sala dels malucs amb el cos en posició vertical, si obrim la mà, el tros de fusta no es comporta igual a terra, a l'aigua o en una càpsula espacial. A terra cau, a l'aigua puja i en una càpsula espacial es queda al mateix lloc. És a dir, el que pot ser vàlid en general pot no ser vàlid per un cas concret d'una empresa. El llibre, en veritat, és fruit del que he llegit, del que he escoltat i de l'experiència pròpia de més de 35 anys amb l'empresa familiar. Conec en pròpia carn el que és viure creixements, reestructuracions, tancaments, protocols, separació de socis i continuïtat. I el llibre també tracta una qüestió que sembla contradictòria, que és empresa i família. L'empresa busca riquesa, diners, i la família busca amor i comprensió. I a l'empresa familiar aquestes dues coses han de conviure. I el primer que s'ha de tindre clar és que a l'empresa familiar, empresa és el substantiu, familiar és l'adjectiu.
És a dir, en una empresa és molt important tindre clar com es guanyen els diners. I és molt important tindre clar on van a parar els diners. És a dir, els diners que guanyem van a existències, van a clients, van a caixa, van a dividendos. Això és molt important. I també és important saber que des de gener del 2017 l'article 348 bis de direccions de capital estableix l'obligació de repartir una part dels beneficis en determinades circumstàncies. A l'empresa familiar hi ha 3 cercles d'interès legítims: família, propietat i empresa. I els seus entrecreuaments creuen agrupacions de persones. Per exemple, podem tindre familiars accionistes que treballen a l'empresa i familiars accionistes que no treballen. I els seus interessos, tots ells legítims, no tenen per què coincidir. I si volem continuar, hem de ser conscients que una part d'aquesta realitat potser oculta que cal gestionar són els sentiments. En una empresa familiar, els sentiments són molt importants. Poden vindre des de la infantesa o des de generacions anteriors. I l'empresa amplifica els sentiments. Si és per bé, millor. I si és per malament, pitjor. I si volem continuar, és molt important separar el barret d'empresa i de família. És a dir, empresa vol dir meritocràcia, capacitat, resultats i responsabilitat. I família vol dir amor, estima, acolliment, recolzament. Hi ha qui sap portar els 2 barrets de forma natural, però més val ser conscient de quin barret es porta en cada moment i circumstància. Perquè el pitjor és tractar a l'empresa com a família i a la família com a empresa. Però si alguna cosa caracteritza a un empresari és la planificació. I si volem continuar, cal planificar el relleu. I cal planificar 3 relleus: a la gestió de l'empresa, a la propietat i a lideratge de la família. I no tenen que coincidir els relleus ni amb la mateixa persona, necessàriament, ni amb el mateix moment. Tenen protocol el 10% de les empreses espanyoles i el 75% el consideren totalment innecessari. Segons l'estudi KPMG 2016 fet per l'Institut d'Empresa Familiar, el 7% de les empreses espanyoles consideraven el 2016 prioritari pels propers 12 mesos la venda de l'empresa. Diuen que vendre una empresa familiar és la millor forma de professionalitzar la direcció, maximitzar el valor i reduir els conflictes familiars. Hi ha 3 formes de tancar. En qualsevol d'elles és recomanable tindre assessorament professional adequat. I potser no és l'assessor de sempre, al igual que el metge de capçalera no sol ser qui ens fa una operació a cor obert. L'important no és tant com caus, sinó com t'aixeques, i cal fer-ho amb esperit positiu per afrontar els nous reptes que depari el futur. Bé, com hem vist, són molts els temes que incideixen sobre l'empresa familiar i que cal tindre en compte per respondre a la pregunta de si continuar, vendre o tancar. Potser cal cercar ajuda professional o almenys contrastar opinions amb algú de fora. Gestionar l'empresa i la família és un 1% d'inspiració i un 99% de transpiració.